Va. Hola, porque esticas tirar. Asóbrate. Exacto. Vale, va. Es una helicóptera que da, ¿eh? Wow. Yo no me estoy cansado. Ups. No problema, púchate a la moto, va. Púchate. ¡Ah! ¡No, no, no! ¡Cabón la hostia, ven! ¡He matado a un! ¡He matado a un! Atropellarlo. Va, una otra moto, va. Mierda, no hay a la moto. Esa es la moto, coño. No, tío, no, la moto se me va. ¿Qué? Mira. Observa, eh. Allà en cim surt. Perquè abans no sé com ha sortit. Estàs mirant a la grua? Sí. Allà en cim es cau la grua. No, que has caigut és tu, capullo. Ja, però és que abans s'ha caigut la grua al fer això, tio. Queda't allà que em respawneixo amb tu, vale? Vale. ¿Tirarem la moto o què? Ah, no, hòstia, que tinc... ¿Tirarem la moto? No, no, espera. Em tiro sobre el teu? Espera, que estic intentant venir. Merda, queda ser la tirolina por ahí. On està la tirolina? Ah, jo la vull. On està? Queda ser por ahí. No estaba yo, no. Pero un helicóptero, creo. Verdad, para dos laterales, no. Bueno, es igual. ¿Estás a dal? Sí. Está aquí la tirolina. ¡Oh, vale! Se está cayendo la grúa. Tiene que visitar, ¿no? Vale, podem fer el salt de la grua. Come here. Acabo de matar un pavo aquí. Eh? Sí? Sí, estava aquí. Oh, merda! M'està disparant. No! Ups, ok. És absurdíssim, tio. Torno a posar. Merda. Espera, vine, vine, vine. A veure com somrius, va. Hola. Està somrient. Per què somrius? No ho sé. Ara que sóc massa... Hi ha una moto, hi ha una moto. Anem per la moto. On hi ha una moto? Aquí. Vaig. Vine. Anem a l'edifici? Anem a la E, a la E. Vale, va. No el pillo ni de broma. ¡Que el pillo! ¡No! Què ha passat? Dios, quina epicitat. Tu acabes de perdre. Se m'ha minimitzat el Battlefield, tio. En sèrio? Un altre cop, sol. Que deus estar perdent algun... Nope. No? Vull disparar a cotxes. Estàs amb mi? Estic a l'altre sensor. Ja està. No! Hem posat una bomba aquí, d'aquelles làser. Cabrons. Espera. Potser. Si em puc desplegar amb tu. Joder. Lo mismo no ha sortit molt bé, això, eh? Vaig a mirar si hi ha algú per matar-lo. Hi ha un helicòpter aquí que va de terra. Oh, hem guanyat! Hem inventat en aquest joc. Sí. On està el límit del mapa? Mapa... Buah.
Buah, en fin, son por arriba. ¿Hay un helicóptero algún tío? Hasta aquí vas. Mira, l'has fet molt justa, eh? Perquè mira la tirolina on anava. Anava a l'edifici, eh? No anava a la grua. Hòstia, és veritat. Sí, sí, no entrem a caure aquí. On podem anar, tio? On més podem anar, aviam. Vaya vistes, en veritat. Sí. Ah, hòstia, pensava que ens estava disparant algú. Ha sigut jo, ha sigut jo. Podem anar... Bueno, ve res, espera, mapa. Bona idea. És que clar, si no es pot pujar cap a dalt és xungo. Espera. Uah, és que només... Uah, hi ha un munt de tios allà. On? Allà. Uah, però si n'hi ha! No els veig. Hòstia, ves. No, he tirat la tirolina. No, m'he tirat jo amb ella. Ups, t'han atropellat, crec. On estàs? He vist com t'atropellaven brutalment. Espera, que em respongeix amb tu. Estic marcant a gent, dia de pas. Uah, d'aquí 4 minuts surto, eh. Hòstia, però si els estem fotent una pallissa que flipes. Si no estem fotent res, eh? Mira allà quants n'hi ha, mira allà quants n'hi ha. Mira, allà. Hòstia puta, allò és. És que no els he pogut donar jo amb aquesta arma de merda. Vámonos! Ara, és el millor moment. Sí. Anem a parar. Sí. Tirolina... M'ha agradat aquesta. Un tio allà per puto mediot. Ep, hi ha un tio... Uah, això se'n va més. Vamos allà. Uhuu! Físiques al poder. Anda ja, va! Ho has vist? No! Està tot una pedra de bota, saps? Tal qual. Anem per bé? Vale. Ups. No me jodas un altre cop, Grindan! Per què? Per què és tan trist, això? Ei, hi ha un tio davant. Merda. On està? On està? Vamos, vamos. Mira, crec que estem a punt de perdre. Però jo estem a punt de perdre. Tinc que estar a punt de perdre. Dios, l'he matat fent quicks. L'he fet dos quicks al pavo. Jo he intentat fer un col·lateral, però com els meus quicks són tristos. Estan tristos els meus quicks, es cauen. Ah no, si he guanyat, no he perdut, no sé si he guanyat. Bueno, queda 3...